Quanta aigua hi ha al món? Yuri Gagarin, el primer ésser humà que va veure la Terra des de l'espai exterior, la va descriure com el planeta blau. I és que vivim en l'únic planeta del sistema solar que té el 70% de la superfície coberta d'aigua. Es calcula que al planeta hi ha 1.400 milions de quilòmetres cúbics d'aigua. Què representa aquesta xifra? Si ens repartíssim l'oceà entre els 7.000 milions d'éssers humans que habitem el planeta, a cadascú li correspondrien 200 milions de metres cúbics, suficient per omplir 80.000 piscines olímpiques. Ara bé, aquesta aigua està distribuïda en una fina capa que, en el seu punt més profund, només arriba als 11 quilòmetres de fondària. Si tenim en compte que el radi de la Terra és de més de 6.000 quilòmetres, veurem que els oceans no són gaire profunds. Si agaféssim una bola de billar i la submergíssim en un cubell d'aigua per tot seguit assecar-la amb un drap, la pel·lícula d'humitat que quedaria a la superfície de la bola seria, proporcionalment, bastant superior a la quantitat d'aigua que hi ha al planeta.